Som tres fos que es troben al vent, la Berta, la Júlia, la Sofia present, amb un bon cafè a la mà, la vida debat. Parlem de tot i de res, i és això que ens agrada. Bon dia, bona tarda i bona nit. Benvinguts a un nou episodi de Pico 3. Nova temporada, comencem temporada amb molts canvis. Hem tornat i no de qualsevol manera. Que fort, que fort, que fort. De fet, bueno, això volia dir, comencem amb molts canvis. Per començar, estem a l'estudi de la Web Media una vegada més, estem a la ràdio. Pels que estigueu només escoltant, la Sofia té la mà al cor. És que tinc el cor superràpid. Se'ns mor. Això, estem a la ràdio de la Web Media. Estem a la ràdio de la Universitat Autònoma de Barcelona. A part, ara comencem amb YouTube. Comencem a tenir vídeos a YouTube, això ja és cada cop més sèrio. Paraules grans, Sí. I, bueno, no sabem com sortirà el vídeo, no sabem com sortirà res, ja sabem que a Pico 3 algú ha de fallar sempre, A veure... però esperem que surti dins del que cap. Bueno, també. forma part de nosaltres. Sí. No? Exacte. La nostra No seria essència... Pico 3 sense cap fallo. Clar que sí. Exacte. Llavors, Tan, jo, tan, tan. per començar, tinc un repte per vosaltres. Uau. Vale? Que és una Comencem mica forts. relacionat ja amb els canvis, perquè avui parlarem de molts canvis. I llavors, el repte consisteix... Tinc dues frases, però si voleu fer la mateixa, podem fer la mateixa. Vale. En teoria era una frase la Júlia i una frase la Sofia. Amb aquesta frase teniu 3 intents per imitar-la amb diferents accents. I jo he d'adivinar quin accent m'esteu fent. Vale. Vale? Llavors, voleu fer la mateixa frase? Pregunta, 3 accents diferents? Clar. I ens els dius tu. No, jo els he d'adivinar. Qui adivini més, o sigui, de la que adivini més, Vale, vale, guai. podeu quedar empat, no passa res. Vale. La mateixa... Bueno, us dic les frases si voleu. Sí. Vale. Diu... El gato... Ah, no, clar, ara és en català. Vale, pues fem una frase. Ja l'hem cagat, nois. Portem aproximadament 2 minuts de podcast. Vale, no he pensat en què havia de ser en català la frase, Sí, vale? Berta only had one job. Prepara la pues secció. mira, The tinc una job altra, tinc in una altra, question. Que és una endevinalla que us la resol, que és el vent, i diu així. No té ales i vola, no té boca i xiula, no té peus i camina, vale? Això ho heu de dir amb diferents accents. Mira, comencem malament perquè si m'he d'aprendre la frase ara... Hija, te la doy. Però Clar, torna-me-la a dir, te l'ensenyo. Ah, no és aquesta frase? La llegiràs. No, clar, la tinc aquí. Ah, me la dones, vale. Vinga, va, comença tu, Sofia. 3 accents diferents. Clar. Hòstia, no, ara em pilles aquí, que només et sé fer 1 o 2. Fes tu primer. Però fàcil Però o en català difícil. com si fos de la persona Clar, de o sigui, ho has de dir país. en català, la gràcia és que ho diguis en català. No té ales i vola, no té boca i xiula, no té peus i camina. És una cosa... A l'accent de la Síria americana compta? Perquè, cony, què has dit això? Ni s'ho ha pensat, en plan, no té ales i cont. D'on soc? D'Amèrica. Molt bé. Vale, ara jo, ens anem intercalant. Júlia 1, Sofia 0, clar. No té ales i vola, no té boca i xiula, no té peus i camina. És francès. Sí, igual no ho he fet bé, però sabia que ho sabries. Vale. 1 a 1. Uf, que difícil. Com m'encanta aquest repte, tio. No té ales. I boca. Si està fent el No té mateix. boca i xiula. No té peus i camina. Està fent a l'alemany. Això? Vale. Vinga. Dos i ja està, Vale, va, 2, 2. No té ales i vola. No pot ser, no pot ser. Sofia, t'has passat. És a l'italià. És no. Xino. És xino. Era mexicano. Sofia, t'has passat el joc. Jo, perdó, però per mi ha guanyat la Sofia. No acaba ni la frase. Has guanyat tu, Sofia. Oh, que bo. Vale, espera, la pots fer tal com l'anaves a fer? Uf, ara m'has pillat. No té ales i vola, no té boca i xiula, no té peus i camina. Això no és molt discriminatiu. No, No, anem aquest a dir, joc, anem perquè a dir. dic, igual la gent no sent Tot ofesa, això,
Context, humor, context. Humor, Hashtag humor, hashtag Humor de que no sé fer-ho i... Prenem-nos la vida una mica amb gràcia. Molt bona, molt bona. Molt bé, doncs, Sofia, guanyadora, de veritat, per mi. Ningú s'esperava, Guanyadora, la Sofia. Hello. Oh, que bé, quina calor. Bueno, Ja, m'ha entrat làgrima. un cop feta la secció, Clar, jo, la secció ja anava encaminada, com Sí. podeu veure, vaya gallo, anava encaminada a països, ¿vale? Idiomes querida. international... Girls. I per què això? Per què la veritat he escollit aquesta secció? Perquè avui hem decidit obrir la tercera temporada parlant justament del motiu que ens ha fet deixar el podcast durant 6 mesos. Ens posem Perdoneu-nos. sèries. Moment Primera sèrie. cosa a dir, perdoneu. Culpable, Erasmus. Sí. Sí. Cap de nosaltres no volíem, ha passat. Ens van obligar... No, és broma. Ens van obligar a anar d'Erasmus. No, però, bueno, coses s'ha de la pogut. vida. O sigui, I va al final- ser en plan... Nosaltres pensàvem que podríem gravar, que podríem seguir amb el podcast, però vam veure que, no seria la qualitat Saps què passa? Que quan la Sofia no d'aquí. sortia, sortíem nosaltres. Quan la Sofia no s'anava de viatge, ens anàvem nosaltres. Llavors, clar, Clar. era... Molt I és un difícil. ritme de vida que igualment que no es pot mantenir, No pots. encara que aquí també anem... No, però Però és poc es parla diferent. de lo frenètic i lo calmant que Sí. és la vida d'Erasmus. O sigui, Sí. per una banda fas Hòstia, calmant. moltes coses... Tia, per Aquí una vas banda- més estressada, a nivell d'estrès vas aquí, tens eh? moltes més responsabilitats, però ja fas moltes més Clar, coses, Fas moltes coses, però en veritat vas tranquil·la perquè no has d'arribar Tia, a cap lloc. Res és important. Exacte. Sí, res importa. Sí, és xulo perquè allà fas moltes coses que et venen de gust i fas perquè t'agraden, però és que aquí fas moltes coses perquè has de, Exacte. has de treballar, has d'anar a laborar. És diferent. 100%. Que, tot això, que no es digui que no es va intentar fer episodi a distància, eh? Dos. Perquè s'ha Dos vam fet, intentar. s'ha fet. Ho vam fer. El que vam veure que era... a nivell de so, a nivell de qualitat, no. anàvem amb retard, era molt difícil. Les wifis... Era molt difícil. No, i no és el mateix gravar aquí a un estudi, que ens veiem de cara, a Que és gravar diferent, amb exacte. videollamada. Vale, ja s'estaven juntes, però era molt diferent. I també, poc se'n parla, quan estàs d'Erasmus, no sé què opineu vosaltres, però estàs És impossible. mentalment... És estàs en una Desconnectes situació tant. que no pots... Jo crec que no pots fer un episodi guai. No. Jo crec que el teu cap estaria... Clar, pensant coses... És molt diferent la vida d'abans d'anar-te, la vida d'estar allà, la vida de tornar. Llavors el teu cap... També, clar, s'ha de dir que la Sofia va marxar 15 dies abans que nosaltres. Llavors, quan vam arribar nosaltres... 15 encara més, estava- Em vaig anar al 12... Ah, no, al 14 em vaig anar. Sí, 15 dies. 15. I quan vam arribar nosaltres, clar, estàvem al mood encara de Barcelona, Clar. podcast, WAP, Uni, i I jo clar, ja no. la Sofia ja estava out, en plan... Molt out. No, i que a part, estàvem l'Alberto i jo visquent juntes a Roma Clar. i ens retroalimentàvem, tipus, Clar. uau, tia, jo he pensat que no sé què, ai, que la Sofia estava en un mood, tu, inputs de podcast zero, saps? Clar, era com que em sabia molt de greu no tenir tan present Pico 3 a la meva vida, però pensava, uau, és que... Però és que, de fet, durant l'Erasmus no ens hem parlat. O sigui, amb Poc la se'n Sofia, parla. Sí. Poc se'n 3 parla. vegades comptades O hem sigui, parlat. hem parlat Molt poc. No, res. en el... Tipo, jo ho sentia, en plan... Tipo, jo pensava cada dia en vosaltres, en plan, sí, clar que sí, i era com, vale, la Berta i la Júlia, uau, i veia els vostres Ja. vídeos, tal. No Però era per què? que haguéssim Perquè de la nostra parlar cada amistat dia. És la típica amistat Sí. que, com, No de, fa falta. com de brotherhood. Tipo, no fa falta mantenir-nos cada dia perquè jo sàpiga que estàs aquí Clar, per mi. 100%. i ens responíem als vídeos, tal... Estàvem allà, però no calia demostrar-ho cada dia parlant perquè sabíem que tornaríem i sabíem que faríem aquest reencuentro espectacular i Clar. ja està. Perquè a part també, jo crec que també quan estàs d'Erasmus s'ha de respectar molt la distància de... Ella està fent les seves coses, Sí. Tampoc agobia molt... No. Què tal, què estàs fent? Perquè també és molt difícil de respondre la pregunta de què tal, què estàs fent? Bueno, és que... Com També t'explico? pensa que, clar, li estàs explicant a 10 persones a la vegada què estàs fent cada dia. Tipo, Ja. arriba un punt que dius, mira, tio, deixa'm viure. Saps que no vols deixar de tenir contacte. Clar. Però per l'altra banda és, t'he d'explicar cada dia m'he aixecat, he anat no sé què, no sé quantos. A veure, Però és com que una no és- família. Al principi Clar, tu comences trucant sí, cada dia i després exacte. truques cada 2 setmanes i no et dona gràcies. clar, això només al principi. Després és com que ja normalitzaves que el que fessis cada dia, encara que fos heavy, en plan que cada dia estiguessis fent coses diferents o tal, ho normalitzaves amb la gent. Tipo, tampoc estaves explicant-ho. Ai, sí, però ja era com, vale, sí, me'n vaig aquí, com algo normal. Com Ja. que ja les coses que feies eren hàbits que deies, uau, que igual pensant-ho aquí dius, collons, quina vida. Joder. Home, I en aquell moment era com, quina vida, vale. És I ho que fas. d'Erasmus era Canvia. molt difícil dir que no. O sigui, de fet és que quasi sempre era un fem tal, vale, coses que aquí diria
si estàs tu, que aniré de festa aquí. Però allà és com que et deixes portar. És que és molt fort, és que És que síndrome, hem portat una vida, almenys, Sí. clar, no sabem la Sofia perquè, clar, ja està a Sí. Lion, però Júlia i jo hem portat una vida molt, molt, molt insostenible. Molt. O sigui, A curt, extrem, és a curt extrem. plaç. Extrem. A veure. Hòstia, tia, dilluns sortíem, dimarts no hi havia discoteca fins a cert punt que va començar a beure cafè latino i vam començar a sortir. Dimecres, jo crec que descans, però sortíem, per fèiem tu- copes. Dijous sortíem. Però quan parlo És amb tu tens una visió del nostre Erasmus molt més de... No hem parat de sortir. Per mi, òbviament, hem sortit molt de festa, però a mi quan jo penso en el meu Erasmus no només veig festa, veig molts viatges, veig moltes altres coses. El mes d'abril, què vas fer? Abril i maig. Uf, no me'n recordo. Sortir, ja t'ho dic jo, sortir. Només vam Sí, sortir a però jo festa. crec que tu i jo aquí tenim Pues discrepàncies. O sigui, evidentment, hem viatjat un muntó. A mi m'ha quedat records diferents que la festa, tia. Ah, evidentment, si no dic que no. Joder, hem viscut moltes coses. Però la festa ha estat molt present. De fet, Sí. és que abril i maig jo només recordo sortir de festa perquè és que només vam fer això. Ai, no sé, per mi no, eh? Doncs jo tinc una visió de que, al contrari, allà he portat una vida sostenible i com la meva dream life. En plan, he fet tot el que volia fer sent... En plan, no sé, era com tot el que igual a Barcelona no feia, allà em vaig atrevir a fer, sortia de festa cada setmana, tot el fin de, però a la vegada feia tantes coses durant, com a la rutina, que sentia que estava vivint per mi, per les meves coses, com la típica vida de, no sé, dream life. Però que se'n parla, la No sé. Sofia ha estat corrent tot l'Erasmus, s'ha passat... Sabeu com es diu aquella pel·li? Forrest Gump. La Sofia ha sigut Forrest Gump. Tampoc així, que córrer amb 10 graus igual durava... Hòstia, però 2 Sofia, quilòmetres. nosaltres vam dir, va, anem a córrer. 2 dies vam durar No, corrents. no. 2. I ja se'ns va oblidar. Sí. Jo és que com allà tenia una altra mentalitat de dir, "Buah, estàs vivint fora, Sofia", i em feia despertar-me i dir, fes espavila. allò que a Barcelona no fas o és que no t'atreveixes igual a fer, doncs allà ho feia, perquè sentia que era com, no sé, que m'estaven gravant i estava vivint la meva pel·lícula. Jo em sentia una pel·li. Però és que també... No sé. També sents molt és protagonista, molt- eh? Sí, main no només character això. tot el rato. Reflecteix molt la personalitat de cadascú. Perquè, per Sí. exemple, això que estàs dient tu, votació de la Berta i dic, possible. O sigui, no a nivell de vida, però aquest sentiment de living my best life, no sé què, és molt Sofia. Ja. També. Molt Sí, Sofia. ho romantitzava igual, molt. Clar, és que això és la cosa. Però és que també et dic, jo almenys no tenia temps de romantitzar i pensar-me ai, bueno, ara em faig aquest supercafè. No, o sigui, no em dona Ai, temps. sí. de Per fer això un em dic. cafè Clar, a és les que tres depèn de la tarda. Tu ets persona. així, en plan, tu Ja. ets una persona que a Clar. tu no et fa falta romantitzar les coses per disfrutar-les. Amb tu Ja. és igual menjar-te un cafè, beure't un cafè lleig. Ja. En canvi, la Sofia pues, li dona toc Un matcha. beure's un cafè pel matí amb l'espuma fea. Ja. Pues sí, jo he de dir que em vaig comprar una cafetera perquè no aguantava 6 mesos de la meva vida amb el cafè soluble. Em vaig comprar una puta cafetera. Bueno, és que el cafè soluble... Ja, que però, tela, ja, però vaig trobar un que no estava tan mal i vaig dir, però jo volia el meu momento cafè, en plan, a casa del meu momento cafè d'encendre pues, l'Nespresso i me'l fa. Pues jo volia algo igual. No tenia la màquina, pues a la meva cafetera d'estar 10 minuts esperant que es fes el cafè. Pues era el meu momento cafè. També et dic, nosaltres també teníem una cafetera d'aquestes italianes. Ai, sí. Ai, M'agrada sí. molt A tenir mi una també. cafetera així, eh? Me'n vaig encarinyar molt, A part era en plan, Me Júlia, la vols vaig un portar. cafè? I ja omplies tot. és Oh, que era... m'encanta. La cafetera italiana m'ha donat vida. Ah, jo volia dir, que m'han recordat ara, poc se'n parla també de la precarietat també de l'Erasmus. Sí. O sigui, hi ha una part que, vale, que sí, que molt guai, no? Faig el meu propi menjar, tinc la meva pròpia nevera... Bueno, la realitat és una altra. Júlia, per no mi. sé si ets conscient, però nosaltres els 2 primers o 3 primers mesos d'Erasmus, la nevera no semblava nevera de pis d'estudiants. Ja va bé, de partir del tercer mes, que la nevera Tia, cada sí. 2 dies estava buida. O sigui, no tenia menjar. Perquè Hi havia no anàvem, no anàvem. No anàvem. O sigui, hi havia dies que obries la nevera i deies, però quina pena. O sigui, és que no hi ha res, teníem Ni llet una i dona poma. gràcies. Ni una poma. Random fact, a mi per viure a França em regalaven menjar, Bueno, en plan, per clar, ser estudiant, és. cada setmana anaves a un lloc i era el moment de la setmana en plan, uau. Privigèlits. Privigèlits. O sigui, heavy, i et donaven un munt de fruita, verdura, menjar Ja. preparat, com una mica de tot. Gratis, repito, gratis. Clar, per mi era... Llavors, clar, durant tot l'Erasmus obries la meva nevera i jo mai a la vida havia menjat puerros. Pues, 5 puerros a la nevera. 10 patates.
O sigui, la meva nevera era el huerto de la tia abuela. Em vas a criticar? No, dic, Sa la mare. realitat, la realitat, el paral·lelisme que hi ha aquí és que mentre tu estaves menjant els teus, no sé com es diu en català, Puerros, no sé com porros, es diu. els teus porros que tinguessis no. a la nevera, la Berta i jo entràvem al Tigre amigo, carinyo meu, el meu cor el tenim al nostre súper de confiança, a la que veiem un cartell en groc i lletres vermelles que posava oferta, no hi havia res més al meu voltant. Com una piscina. Pum, pum, així. Mentalidad de cavalló, flash, directe a l'oferta. Que no ens agradava, és oferta. Al Pa carro. dentro. Lengua de toro. Ah, no, és rabo, no? Lengua de toro. Jo Lengua de anava, vaca. oferta, bum. Sí. Molt heavy. També et dic, anàvem com a èpoques, també. O sigui, hi havia èpoques que potser ens agradaven Tia, més les sí. alites de pollo, i llavors estàvem tota una setmana menjant alites de pollo perquè ens encantaven. Una altra que dèiem, bueno, pues ara carn picada. I tot carn picada. Sí, Anàvem... variant. Sí. I què anava a dir jo també? Ah, sí, poc se'n parla també que la Berta i jo no ho hem fet, i això és veritat, no és per quedar bé, vale? No és per quedar bé. Però no hem robat res. D'Erasmus hi ha molta gent que s'alimenta a base de menjar robat. El primer dia. Sí. És així, eh? Vam robar 2 culleres. Tia, Dos però culleres. menjar... La gent... No m'incloc. Ai, no. Estic molt Robant. orgullosa perquè, bueno, és que... La compra, eh? D'un bar, d'una cafeteria, Sí. que ens feia falta una cullera. Sí. Això Ja. també és robar, sí. Però la gent ha robat barbaritats. És que No. hi ha gent que no ha pagat una compra en tot l'Erasmus, jo eh? flipo. O sigui, jo és que em pillen... Només entrar, o sigui, ja m'estan dient, vale, tu vens a robar. Jo sí. És A que mi em pillen. Vaig a pagar i em diuen targeta I i no he agafat targeta res. DNI perquè hi ha multin. És que no he agafat res. Tia, és que jo crec que vaig fer una cosa pitjor que robar, eh? Faig story time, però igual no, bueno, no està bé. Digues. O sigui, estàvem a Niza i estàvem comprant souvenirs, vale? I de sobte hi havia molt de vent i es va caure com tot l'aparador de tote bags. Comprar imants és una merda, eh? Ai, robar imants. No vaig robar imants. Bueno, no vaig robar. Bueno, es va caure tot l'aparador de les tote bags al terra. Tot. I casualment et vas emportar una. No, llavors la senyora Li va de la caure aquí tenda... al braç. No, Pum, la se l'ha posada. senyora de la tenda va venir a recollir-ho i li vam ajudar totes a recollir les tote bags. I es va oblidar d'una tote bag. I jo, resulta que dins de la tote bag hi havia 10 tote bags. Sofia, Per valor de has robat. 6 euros cadascuna. O sigui, me les vaig emportar totes. Sofia ha robat. Però això no ho podem dir, no? Per què no? Per què Em no? passa- La senyora Anissa et vindrà a buscar? O sigui, he de dir que vaig anar darrere de la... Ara ho vaig has d'arreglar. Ara s'està pensant que vindrà la senyora No, Anita. vaig anar darrere de la dona i li vaig dir... Sí, no em ja, va escoltar, sí, no creus ni tu. que sí que vaig anar jo darrere, sí, li vaig intentar dir i no em va contestar, llavors vaig dir tu, i me'n vaig anar, però em vaig sentir molt malament. La qüestió és que coses grans no hem robat. No. Vull dir, jo no he robat una cullera, L'únic l'únic. que Un hem agafat plàtan. nosaltres són 2 culleres petites i una... Bueno, l'havíem pagat, és l'ampolla de vidre d'un restaurant. Ah, l'havíem Per pagat. tant, no és robar perquè l'havíem pagat. Sí, però no, és cert que s'ha robat molt i tenim gent coneguda al nostre voltant que Hòstia, Erasmus ha tio. robat Sí, molt. sí, s'ha Però mat. cara dura, eh? Cara dura. Jo això no puc. No. Després també a Itàlia, no sé a França, però estava molt bé el tema de viatges entre regions, eh? A Itàlia. Molt. Per 30 euros t'anaves amb trens il·limitats. Flixbus. Jo, Flixbus ha sigut ara quan salvació. aquí, a Barcelona, veig un Flixbus... Sí. Triste. Ja, Molt. com va ser la vostra tornada? Sí, de passar d'estar allà aquí. O sigui, el tornar de l'Erasmus, Sí. traumàtic. Jo crec que mai havia plorat tant a la vida. Traumàtic? Ah, bueno, Tornar Clar, d'Erasmus. Els últims dies allà, diu. Els últims dies allà. Buah, és que jo venia d'un viatge superintens. En plan, abans de tornar vam anar de viatge i va ser com superintens perquè ja sabíem que allò acabava. I llavors els últims dies, que eren com 4 dies, van ser com el doble d'intens i ja recollir tot, en plan, va ser molt traumàtic. En plan, no traumàtic perquè m'ho estava passant molt bé allà, però traumàtic perquè estava pensant tot el rato. O sigui, vaig gaudir molt, però igualment veure la realitat de ficar-ho tot en maletes Però quan vas feia arribar a molt de mal. Barcelona vas plorar. Ties, no sé què per què, però va ser plorar un munt els dies d'abans, el dia d'abans al cotxe, perquè vaig tornar en cotxe. 5 hores al cotxe, amb la teva família. precàries. Però va ser arribar a Barcelona i no vaig plorar. Nosaltres igual. Tia, no sé, el Jo tinc bloqueig un bloqueig emocional. emocional. Bloqueig emocional, que encara segueixo un bloqueig emocional i portem aquí ja Nosaltres- molts Jo és mesos. que vaig plorar tant allà que jo crec que, És que jo no molt podia heavy. plorar més. Sí, sí, Havíem sí, de sí. deixar el pis el 30 de juny. I jo vaig suspendre una assignatura. Sí, sí. Llavors, com l'havia de recuperar l'11 o 10 de juliol, vam dir, bueno, doncs ens quedem a casa d'uns amics i bueno, doncs estem allà 10 dies més. Total, que vam anar de viatge, tot això abans de l'examen, clar, jo no, estudiant el viatge.
vam fer el viatge i ens quedaven 3 dies. 3 dies, literalment. 3 dies, després de fer l'examen. I van ser, literalment, jo crec que els 3 dies més tristos de la meva vida. Sí. Jo és que no sé què... O sigui, no sé... És que jo És crec que que no si la podia gent parar. t'escolta dirà que ets una exagerada, però no sé per què... No a mi podia parar de plorar. mentalment És pena, destrossada. és pena. És com una pena que sents aquí dins i dius... Per mi és com Uau. una melancolia, Sí, perquè és no com... era Per mi pena. Saps que allò que estàs visquent has sigut molt feliç, et comences a pensar en moments que has viscut i dius, uala, que feliç. I no tant que hagis sigut feliç o no, de dir, és que jo sé que aquí, amb aquesta llibertat, i mai més a la meva vida tornaré a estar així. Jo no era així tant, jo era pena de deixar un lloc i que no... que si tornaves a fer una altra cosa així no seria igual que jo. Per això, vale. clar. mai més a la teva vida tornaràs Vale, a estar en aquesta... Ni amb aquesta aquesta gent, gent, en sí, aquesta no t'he gent, entès. amb aquestes vibres amb la gent, perquè clar, després ja et pots retrobar. Però òbviament la situació, el context, mai més és en tornarà a aquell ser el punt i ja. mateix. És en aquell Era punt. molt trist. I jo recordo això, estar dormint, aixecar-me i posar-me a plorar. plorar i dir, Sí. hòstia, o sigui, em va fer com ràbia perquè em sentia malament de dir, en comptes de plorar, pots estar agraïda? I no és que fos una desagraïda, però és que no podia parar de plorar. Però per mi era un plor juntament d'agrair... En plan, Sí, jo em sentia superafortunada d'haver viscut allò, d'haver-ho viscut d'aquella manera i de tornar sabent que no era la mateixa persona. també et dic, a la casa on estàvem nosaltres, tothom plorava, o va acabar plorant. És que tothom. també Tia, no t'ho tothom alimentaves. plora els t'ho últims juro que dies. Era una casa que... És que feien pena. O sigui, jo crec que arriba a venir la casera i diu, tu, quedeu-vos. sí. Quedeu-vos un mes. També et dic, és el que dèiem, ho parlàvem l'altre dia, vale, que quan estàs allà dius, uau, em quedaria més, sí, però jo crec que arriba a un punt que la situació ha de tenir un final. Hòstia, però Sí, jo... No no, pots vols estar allargat. sempre així. Jo em diuen, queda't fins al desembre i no m'ho penso, Gens. Clar, si tothom, Home, sí, a tothom es m'hagués quedat quedaria... un any. Però jo Clar penso que sí. més d'un any, amb aquella vida, amb aquella... No es pot sostenir. Jo crec que també m'hagués costat molt més... Bueno, és que jo crec que no ho he acceptat encara, O sigui, jo estic aquí, però ni un... O sigui, va haver un dia comptat que vam estar parlant pel grup amb ells, que vam estar ja en plan medio tristes, però és que zero tristesa. O sigui, sí que penso, hòstia, vaya putada, vull estar amb ells, saps? Però és com un bloqueig que dic, és que no ho estic acceptant que estic aquí. En plan... Però a mi m'ha servit per saber que puc estar fora i bé i que m'està animant a voler viure. En plan, que jo ara em veig l'any que ve anant-me fora. Viuries fora? Sí, és que... sí. Jo És que igual és, estic aquí, és, un, hòstia, jo no ho sé, és un tòpic d'ara amb 20 anys, crisi als 20, vols anar-te fora, vols mudar-te, començar la vida en un lloc nou, doncs així em sento ara, que em vull anar fora. Jo ara crec que necessito un temps aquí Bueno, sí, i un després any, no un sé any. si m'aniré, no sé si en un futur treballaré fora, no sé. Però jo crec que ara necessito estar Sí. un temps aquí. A mi m'està agradant molt, estic romantitzant molt el fet d'anar a la uni, al matí tinc pràctiques, no sé què, com tornar a tenir A una una mica rutina. més ordenada. Ja. Clar, Com que m'està tranquil·litzant una mica, tot i que hauria de ser al revés, que estic estressada. Estic estressada? Sí. Però m'està com donant una certa... que vaig encaminada a algun lloc, saps? També et dic que és com Uau. que sento que he perdut pràctica. En plan, he estat 6 mesos sense estudiar, sense tenir treballs regulars. És com que ara de cop tinc coses a fer i dic, buah, o sigui, és que un moment, en plan, m'estic catabalant, saps? O també el fet de... Allà vius, jo vivia amb la Berta que m'ha de dir, vull dir, no és ma mare. Ja. Llavors, si un dia faig tal, doncs la Clar. Berta li era igual perquè ella feia el mateix o no sé què. Clar, el fet era tornar a viure en família, amb gent i tot, també ha sigut Heavy. un xoc en realitat. Vull dir, que no, ni dolent ni bo, Però em refereixo, és un canvi, Tornar a viure amb gent... Que al final és que és això, o sigui, jo he viscut amb la Júlia, llavors he viscut amb gent, però és com... que s'entengui, me la pelava tant el que fes i jo li pelava tant, o sigui, li pelava tant a ella el que fes jo, que era en plan, si ens trobàvem, jo què sé, m'aixecava i anava a la ciutat i li feia i res més, saps? Clar. I ara és com, has de mantenir converses, Que no has de és que em donar- faci pal, però és com que... No sé, No has de tio. donar explicacions del que fas, Exacte, ni de quan ho fas, exacte. ni de res. I aquí realment has de parlar amb la gent amb Sí, la que has de mantenir convius. converses. Sí, sí, Uf, totalment. doncs jo... Sí. A mi una cosa que em feia molta por de tornar és... Jo em vaig notar que havia canviat molt mentalment. O sigui, no sé cap a quina banda, però em vaig notar que alguna en mi havia canviat. I va ser tipus, uah, a la que torni em feia certa por de dir, és que i si ara ningú m'entén, saps? I si ara torno a casa i meus pares diuen, aquesta nena és diferent. Ens l'han canviat. O els meus amics, ui, no és la mateixa. Júlia. Però és que al final, almenys la meva experiència ha sigut que, òbviament, has canviat. I suposo que has anat voltant, ho nota que no ets la mateixa persona. Però i què? És que això és el que t'anava a dir. Jo crec que la gent
100% nota que has canviat i que t'ha marcat d'una manera i que no pots pretendre ser la mateixa persona i no, ara tens una altra visió, jo almenys tinc una altra visió de tot. O sigui, a mi m'ha canviat la visió de la vida. Sí que m'ha fet ràbia quan alguna vegada m'han dit en plan ai, és que abans això no ho feies. Ai, a mi això em fa molta ràbia. És que I gràcies a Déu que no ho feia. Saps? O sigui, gràcies a Déu que ho faig ara, saps? No, o però abans, abans aquestes coses no eres així. Pues ja, és que és la gràcia, no? O sigui, vull dir... Clar, o sigui, la vida, en general, canviem. L'únic que Erasmus és canviar en turbo. No, Sí. no turbo, és que no et veus en 6 mesos, llavors quan tornes és com... I Heavy. més. No he és com vist gradual. canviar per 2. Llavors Sí. arribes aquí i és el xoc de... Que també, és a dir, ho hem d'entendre, Que arriba algú i diu, ui, Sí. la veig rara. Però igualment jo crec que s'ha d'acceptar i si realment creus que amb aquella persona ja no connectes, doncs la vida Jo, per és mi, amunt i s'ha de avall. donar La temps, metàfora de l'Erasmus és quan tu veus a la teva àvia aquesta, que la veus només un cop a l'any, i quan la tornes a veure diu, ai, que alt estàs. No, és que no m'has vist créixer, o sigui, els meus pares no em veuen tan alt. Clar. Però tu no m'has vist créixer. Uau, heavy. Per mi- M'agrada. Aquesta és la metàfora. Sí, 100%. Molt bé, Berta. Sí. Gràcies. Me l'havia apuntat. Guilty! Sí, totalment, Però també us dic que és com que el procés... Jo com a mi em vaig arribar i a cap de 2 setmanes estava treballant. Jo els 2 dies, a mi... Tot l'estiu, no és broma, tot l'estiu treballant, he tingut alguns dies de vacances i tal, però poca cosa més. Llavors no he tingut temps molt de pensar. I tampoc he tingut molt temps amb la meva família. Llavors m'ha anat molt bé perquè jo a l'arribar, m'he mudat i 2, he començat una feina que no hi he fet mai. Llavors ha sigut com tornar, però tornar a coses noves. Llavors m'ha anat bé. Jo és que crec que tinc un síndrome, bueno, no sé si és un síndrome, però és algo que em passa molt i és que, per exemple, jo també vaig tornar i els 2 dies estava treballant. Vaig passar-me tot juliol treballant. Després em vaig tornar a anar fora un mes. Bueno, és que tu, I filla... la meva teoria és que quan no assimiles o no tens tant temps lliure per assimilar coses que estan dins teu, no ho passes tan malament passessin, no? que... No, però almenys jo prefereixo no haver-ho d'assimilar tan intensament que no, per exemple, quan vaig tornar del mes fora que vaig estar a Berlín, vaig tornar i vaig estar 2 setmanes. Aquestes 2 setmanes anteriors tenia molt temps lliure. I us dic jo que no havia estat tan depressiva, o sigui, no ho vull dir així com depressiva heavy, però estava molt malament comparada amb quan vaig tornar d'Erasmus perquè el dia següent em vaig posar a treballar. I aquests dies he estat... Em sentia perduda, em sentia com sense cap... que no anava cap enlloc. Clar, a mi m'ha passat això, perquè jo també vaig començar a treballar a juliol i me vaig anar a la Costa Brava. Llavors, clar, tampoc vaig estar a Barcelona amb família, vull dir, els 4, saps? I llavors aquestes 2 setmanes que era en plan, no comença la uni, és que és com que no estic aquí en treballes... limbo, sí que em vaig sentir una mica en plan, i què estic fent amb la meva vida, saps? Ja. Però és com Jo fatal. tornar a agafar la rutina... Veus? Pues jo per sort no tinc... És que No has tingut una tarda temps. lliure com a molt. Pues Ja. mira, que Que penso jo recordi, que a mi em va millor això. Encara que estiguis molt cansada. Jo, per la meva forma de ser, 100% això. També et dic, Però és necessari, hi ha algú També. dintre meu que jo sé que hi ha algo que jo no he passat encara. O sigui, i Vale. ja no ho 100%, passaré. jo tampoc, jo igual. Ja no ho passaré. Jo crec que Però no, 50-50. un cicle no tancat. Hi ha alguna que no està acceptat per mi. Sí. O sigui, no he tingut el moment de dir estic aquí, saps? Jo crec que sí, jo ja ho he fet. No, per mi ha sigut tot. Com tan abrumat, tot, pum, pam, pim, pam, m'he trobat aquí, ara estic aquí, no sé ni com he trobat aquí, que no sé ni quin procés he fet mentalment, no tinc ni idea. Literal. Com que ja no saps com estar aquí. En plan, ja és com, uau. No, o sigui, tu ets conscient, evidentment, que estàs aquí, però és com que dins teu hi ha alguna que no s'acaba... Et O sigui, falta. no s'ha enterat, saps? En plan, tu vas, espavila. De Hi ha fet- alguna que està dormint. No us passa que jo ara penso en el meu Erasmus? Per mi és un somni. Per mi Sí. jo no ho he viscut jo. Penso en la meva habitació i dic, no, Sempre no A casa, existeix. Berta, casa nostra, una cosa, per mi allò no és real, És com si no hagués estic... Sí. No, és Sí, que, literalment, 100%. despersonalitzo de la meva vida. Per mi, aquella vida no era la mateixa persona que jo. Heavy. Tu pensa, tu vas anar al Marroc? Hòstia. Jo? Jo no. Jo no. Jo tampoc. Heavy. No, literalment, Molt heavy. Molt Va, va, heavy. va. I també jo crec que això és una cosa que jo la tinc molt clara. Crec que tothom, a ser possible, que ja sé que són molts diners, has de ser una persona bastant privilegiada per poder anar a Erasmus, però crec que és una que Has de viure. o has de viure, o el de Berlín, un workaway, el que sigui, però el fet de viure fora, 1, t'espaviles, 2, obres molt més la ment. Però és que- Coneixes a gent de diferents cultures Sí. i t'explica coses que dius, pues jo no havia pensat mai així, això. Està molt Sabeu bé. què em passa?
penso en, abans d'anar-nos, que vam fer l'últim podcast aquell de a casa meva, que era en plan, ai, estic super nerviosa, no sé com serà, si us voleu anar, aneu-vos de... No, és que ara jo t'ho dic, Que petit. ves, en plan, és que és el millor que faràs a la teva vida. Ves. I també et dic, més cagada Bé, que sí. jo, impossible, perquè jo ho he No. passat fatal, I jo? molt, Uau. molt malament, eh? O sigui, per anar-me'n d'Erasmus ha sigut, bueno, una odissea. Però és que et Bueno, jo no canvia sabia fins al tant. moment d'estar allà, tu. Sí. Cadascú ha tingut diferents sorpreses, no? Una personal, l'altra externa... Que... Es viu de moltes maneres, però Sí. es viu i es gaudeix També et igualment. dic, jo dono gràcies a qui sigui per haver-me fet viscut l'Erasmus així. I per Sí. haver-me liat al principi, vale. Però és que tot el que he viscut gràcies a jo, t'ho juro que és que m'hagués... O sigui, si jo hagués sapigut l'haguessis viscut així o l'haguessis viscut així, és que m'hagués arrepentit tant d'haver seguit com l'altra Clar. persona. Ui, M'entenem? Guinyo, guinyo. Vale. sí, tal qual. totalment. Però t'ho juro, sí, arribo a saber que si segueixo com abans no vic tot això i dic que és que no. No, és que l'estàs liant. sí, a mi m'ha obert la ment. A la vegada, ara estic aquí, que estic fent a Barcelona, però a la vegada m'ha obert la ment de dir es poden fer tantes coses i les pots fer de tantes maneres que no I vols suda viure la com t'havien polla la ensenyat. gent. Doncs pues Vigau? No. Viscau. Viscau. Visca-ho com vulguis, Bran, fes el que vulguis. Òbviament, amb cap, però Ja. és que pots fer-ho tot, perquè la gent ho fa... Hi ha És com tanta gent al món que... Sí. Al tornar d'Erasmus se t'obren moltes més Sí. portes mentals, no reals, perquè després aquí sí, que piquis i que t'obrin és una altra cosa. Però Mentals. de dir, o sigui, abans era tipus, vale, estudiaré tal, però ara és tipus, i si, com tu, i per què no me'n puc anar a viure fora? És com que ja Sí. ho és més real. Abans era tipus, Clar, sí, són- t'aniràs a París, no? Doncs pues potser sí. Són coses que abans les veus com amb una distància molt Clar. llarga, però ara és com que ja ho has passat com aquesta... Has passat aquest pont, ara ja és com tot l'altre, dius, vale, pues si me'n vull anar, me'n puc anar perquè ja ho he fet. I que saps que no serà fàcil 100% i que tindràs doncs, els inconvenients que té qualsevol persona que se'n va a viure fora, però sents que ho has de viure, en plan, que tots els inconvenients s'han de viure i que ho has de viure perquè és la millor manera d'aprendre-ho i dir, hòstia, sóc capaç? I d'estar sola en un altre país i dir, pues vale. També és molt guai aquest sentiment de... Tio, pues ho he fet, sí. Clar. I que diuen, sí. I no m'arrepiento de nada. Nada. Tinc uns... Cui. Perquè és veritat que a vegades dic, hòstia, l'Erasmus, vale, pues, ai, això m'ho haig de fer, veus? Aquí no vaig anar. No, m'arrepenteixo de No, res. no, Ha sigut no. així, ha sigut així. Sí. Aquell dia vaig plorar? Oh, i tant que vaig plorar. I què bé, què vaig fer per plorar? Clar, Què vaig vaig plorar. fer? No sé, tot en general. Clar, és que- Jo crec que... I també et dic, si alguna persona se'n va d'Erasmus i diu, ai, és que jo porto 2 setmanes aquí, espera't. Espera't, sí, calma't. Un Erasmus no sé quan dura el teu, però 6, un any, el que sigui, però les coses cada mes són tan diferents... I 10 dies poden ser molt més intensos que igual un mes. Sí. Passa molt No, ràpid i passa molt lent alhora. Sí. Mm. Molt heavy. I hi ha gent que diu, has d'anar amb ganes de conèixer gent. Sí, però tampoc Sí. hi ha tanta pressió, eh? Ja, calma, I calma, també et calma. dic, Ja ho veuràs. la gent es coneix orgànicament, Sí, ja? sí, O sigui, sí, no és sí. allò de, ai, vale, pues venga, he d'estar aquí perquè així ens trobem. No. I també ho orgànicament, notes, passa. I ho notes amb tu quan vas coneixent gent, dius, uau. I en el moment menys esperat coneixes a la gent que Sí, farà l'Erasmus. sí. 100%. És com que aquí, per exemple, quan tu aquí trobes amb gent, al final no és el mateix, però d'Erasmus és com que tens la ventana oberta a conèixer gent que és que ara parlo amb tu, que jo sé que en una altra estació amb tu no connectaríem, però dic, bueno, va, és igual, vam a prendre una Literal, birra amb aquesta persona literal. per a veure... Sí, és que no sé, és com molt... Bueno, perquè tampoc tens... Una simulació. És que és això, és que literalment no tens res millor a fer. Llavors és, per què no? Saps? En plan... Clar, dius, bueno, doncs ho hem de fer, ho fem. Pitjor no pot anar, Clar. saps? O sigui, Sí, sí. Pues I també et vamos. dic, Erasmus, 1000 històries. Tipus, algú dirà, pues jo Clar. vaig ir a la mateixa vida que a Barcelona. Jo vaig fer pràctiques, jo havia d'anar cada dia a la uni. Hi ha moltes... A mi això és el que m'ha obert, que cadascú ho ha vist d'una manera diferent i és guai perquè dius, mira, pots anar-hi, pot passar qualsevol cosa i no sempre ha de ser el mateix Erasmus per tothom. Exacte. sí. I que ho has de viure com tu ho vius perquè tu ets aquest tipus de persona. També hem de fer el pas aquest de que ara ja estem aquí, Sí. ara ja... Necessitava una mica de Calma. tancament fent aquest episodi. Sí. I de Per mi dir, aquest podcast uau, era bastant necessari. O sigui, hem Sí. decidit fer un podcast sobre l'Erasmus, no per xulejar de dir... I no per vosaltres. no, per era per nosaltres. nosaltres Era- tancar aquesta etapa sí. i dir, ara estem aquí, volem estar aquí perquè volem estar aquí i tenim moltes ganes del que es ve, que igual no es ve res, però per nosaltres ja és
Home, Sofia, sí que vienes, que és que la una cosa, veritat. poc se'n Però- parla, i jo me n'he donat del que m'agrada gravar episodis, o sigui, abans ja sabia, però ara és que he tingut mono. És allò de, tingut no mono. Sí. saps el que tens fins que no ho perds? He tingut Sí. mono d'estar aquí, ara estic aquí i és que, uah, Estic en mi salsa, No sortiria d'aquí. jo tampoc. Em quedava aquí, tot el dia. Per això us dic. És tan guai. És molt guai. I de fet, sort que vam començar, perquè és que són tantes coses les que penso després d'haver anat Uau. en plan, Sí. si no hagués, si no De que hagués, tot si no ha passat perquè havia de passar Clar. i ja està. És que no hi ha més misterio. Si ha de ser, Serà. serà. I ja està, estem aquí un dia més. Sí, sí, I sí. ja està, Gravant esperem episodi. I es vindran moltes més coses. Sí. Esperem que us hagi Estem agradat. intentant pues, fer coses diferents. Bueno, ja anireu veient. Tampoc us diré. No, sí, anem amb... Seguim-nos a Instagram, a Spotify, Òbviament. a YouTube, a TikTok, Twitter, tenim tot que ara vulgueu. mateix, tot. Si vols LinkedIn també ens el fem. Tutti pleni. Bueno. Podríem fer un episodi en italià? Sí, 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 no? no? En francès. Ok. Sí. Oh, i tant. En xinès, Laia. Sí, ho he fet també. Exacte. Bueno, dit i fet, gràcies per escoltar-nos tots i totes. Ens veiem dintre de 2 setmanes. Por fin! Por fin. Uei. I res, això. Gràcies. Això és... Pico Pico 3! Hola chulas, ¿qué tal?